El missatge no pot ser avui un altre que suport total a tots els treballadors i treballadores que avui es manifesten. El PSOE, com sempre, està aquí amb ells i sobretot també té que ser un missatge d'esperança. Estem a 24 dies d'unes eleccions importantíssimes, unes eleccions que tenim que aconseguir un canvi fonamental, però sobretot per combatre aquesta precarietat laboral que hi ha hagut, per combatre en el Partit Popular, que l'únic que ha fet ha estat despreciar els treballadors i desposseir-los dels drets que fins ara havíem conquerit. Hi ha que seguir la lluita, hi ha que seguir lluitant i des de l'ou el PSOE el que busca és guanyar aquestes eleccions per poder aconseguir, com va dir ahir na Francina, plans contra l'explotació laboral que tenim més present que mai en aquesta illa. Casi toda la Federación